Soc en Carles Serra, soc antropòleg, professor de la Universitat de Girona i participo en el grup de cooperació i recerca amb el Sàhara de la Universitat de Girona. Aquest grup es va crear cap a mitjans dels anys 90 quan uns professors que ja estaven implicats amb el tema del Sàhara Occidental vam pensar que seria interessant implicar la universitat. Llavors vam propiciar una trobada de representants de la universitat amb representants del Front Polisario per veure conèixer aquella realitat i veure quines podien ser les línies de cooperació. La petició va ser que la Universitat de Girona treballés per crear un museu nacional del poble saharaui. Estem parlant de refugiats que en alguns casos ens fa 35 anys que estan en aquells campaments, que mai no havien estat al Sàhara i que tenien necessitat de conèixer tant el medi físic, com la història, com el patrimoni natural, una mica conèixer tot allò per el qual estan lluitant. Fer cooperació amb el poble saharaui, què vol dir? Vol dir fer cooperació amb una població que ara fa 35 anys eren ciutadans espanyols, que Espanya havia de dur a terme un procés de descolonització i que per circumstàncies històriques no ho va poder fer. És a dir, l'estat espanyol va arribar a un compromís amb el Marroc i amb Mauritània i, per dir-ho d'alguna manera, es va vendre el Sàhara i els va lliurar i, per tant, en l'actualitat és exclusivament el Marroc el que ocupa el 70% del territori del Sàhara Occidental. I hi ha uns camps de refugiats que és on es va concentrar la població que va fugir dels atacs del Marroc i que va trobar refugi en territori argelià. El grup de recerca, com deia, fa uns 15 anys que existeix. Això vol dir que al llarg dels 15 anys s'han anat desenvolupant diferents línies de treball. La primera va ser treballar per la creació del Museu Nacional del Poble Saharaui. Llavors, coneguent aquest territori, vam, entre cometes, descobrir jaciments d'alt interès arqueològic. A partir d'aquí, un cop tancada aquesta primera fase de creació del museu, se'n va obrir una altra de cooperació amb el Ministeri de Cultura, de recerca i cooperació en el camp del patrimoni arqueològic. Hi ha una tercera línia, que tot just ara estem començant, que és entendre aquest procés de moviment de la població dels camps de refugiats en els territoris alliberats. I finalment, al llarg de tots aquests anys, hi hauria encara una quarta línia, que és la de fer difusió dels nostres treballs, però també de la realitat del poble saharaui. Per què aquesta cooperació amb el Sàhara Occidental? Jo diria perquè la balança del dret internacional de la raó està completament de la seva part. El que passa que en el món que vivim pesen més els interessos dels estats i Espanya no té cap vergonya actuar per mòbils econòmics, polítics, prioritzar altres coses i si amb això condemna tot un poble, doncs el condemna. Diguem que soc sensible a aquestes situacions i em sembla que hi ha coses que cal denunciar i fer prevaldre el dret per damunt d'altres coses.